El Tribunal del Cas Nóos ha desestimat la petició de la defensa de Diego Torres, que havia sol·licitat que es comprovés la veracitat de l'acte en què Manos Limpias es va personar a la causa. La presidenta del Tribunal, Samantha Romero, ha dit avui a hora baixa que ja es disposa d'aquest document i que no hi ha cap procediment judicial en què s'hagi declarat la falsedat de l'acte de la Junta Directiva que el sindicat va aportar per avalar la seva personació. És la segona vegada que l'audiència desestima deixar fora de la causa Manos Limpias.